Espero que estigueu tots i totes bé. Aquests dies que estem tantes hores a casa compartint amb la família, és important que ens cuidem. I com ja sabeu, nosaltres sempre acabem les sessions de música fent una relaxació. Per això avui us proposo que escolliu un membre de la vostra família i li regaleu un massatge. I que llavors ho feu a l'inversa, sí? Per fer-ho ens imaginarem que estem cuinant una pizza. I per cuinar la pizza hem de començar fent la massa. Per això agafarem una mica d'aigua i una mica de farina i començarem a escampar-lo pel cos de la persona a qui li farem el massatge, que serà la nostra pizza. És important que no fem només a l'esquena el massatge. Hem de fer-ho als braços, a les mans, als dits, al cap. I també que no tinguem por i baixem fins a les cames. Una vegada ja tenim la farina i l'aigua, aquesta pizza ja està preparada per ser amassada. I per amassar aquesta pizza cal que fem força amb les mans, com si apretéssim, fent-ho amb calma, sí? Suaument, sense fer mal a la persona a qui li estem fent el massatge. Un lloc molt just d'amassar ben amassat és les espatlles, sí? Ve molt de gust que t'amassi les espatlles. Cap també és un bon lloc per amassar ben amassat. És molt agradable. Continuem amassant aquesta massa de la pizza i ens n'anem a les cames. Ben amassades. Podem preguntar-li a la persona a qui li estem fent el massatge si li agrada. Què t'agrada, Joan? Vols que t'ho faci més fort, més fluix? Així està bé. Molt bé, una vegada tenim la massa preparada i ben amassada, és el moment de posar la tomata. I ens imaginarem que tenim una cullera a la mà, que tenim la mà plena de tomata i la comencem a escampar per la nostra pizza. Aquesta pizza té una bona pinta, sembla que ens quedarà molt bona, La tomata també l'escampem per tot el cos. No ens podem deixar cap racó. I una vegada hem posat la tomata, la pizza ja està preparada per començar a posar els ingredients. I mireu, hi ha alguns ingredients que els hem de tallar. A mi m'agrada molt la ceba i el que faré serà posar-li un dit de ceba. Per tant, començarem a tallar aquesta ceba, vigilant que no ens caigui cap llàgrima, que a vegades quan tallem la ceba plorem. Veieu? Amb les mans ben rectes donem copets secs a l'esquena.
d'amassar, però com que la nostra pizza ens ho demana, amassarem una mica més. Així segur que quedarà ben bona, ben bona, ben bona. I així és com acabem la nostra pizza, que segur que ha quedat superbona. Espero que us hagueu relaxat i que ho feu durant una bona estona a casa i que us faci una mica més feliços. Adeu!